Jo no vaig tenir mai allò que es diu una vocació d'actor. Jo no sóc el clàssic nano que de petit ja volia ser artista i volia ser actor i ho va tenir més o menys clar. No, al contrari, jo volia ser periodista. I periodista en el món de la ràdio i pensant també potser en el que ja es començava a endevinar que seria molt potent, que era la televisió, que en aquells moments començava ja a agafar molta força. El que em va enamorar, el que em va fascinar, és aquesta possibilitat de tenir 50.000 experiències. I el que més feliç em fa és sortir a dalt de l'escenari i jugar a convertir-me en una altra persona i fer-los creure als espectadors que jo no sóc jo, sinó que sóc un altre, no? Jo m'estimo el meu país i la meva gent. És una qüestió de cos i gana. No em vaig proposar jo mai ni tan sols ser director. Vaig tenir la sort, això sí, des del primer moment, de treballar amb molts bons directors, amb els millors directors que hi havia en aquell moment i que llavors han anat apareixent, treballat amb quasi tots ells, i això ha sigut una escola fantàstica. Va haver un moment determinat que va arribar a les meves mans un text d'Edo Aralvi meravellós que es deia La cabra i jo vaig veure que aquell text, aquella història, m'agradaria explicar-la jo des del meu punt de vista i implicar-m'hi a fons, i això suposava dirigir-ho, lògicament. I allà va ser quan jo em vaig llançar la primera vegada que vaig dirigir un espectacle. Quan va arribar la inauguració del Goya el 2008, doncs la productora Focus em va fer aquest oferiment, em va fer l'oferiment de dirigir un teatre, cosa que jo mai havia pensat ni entrava en els meus càlculs. Saps? He sentit tot aquest rotllo que m'has fotut de l'autobús, l'escola, i penso, Déu meu, Déu meu, Déu meu. Dirigir un teatre consisteix en donar-li personalitat a un teatre, dotar-lo d'un estil propi, que tot el món el reconegui i el faci diferent dels altres. Més pudent que el que ara omple les seves nits. El teatre català és bo, diguem-ne, o és molt bo en aquests moments, perquè hi ha molt bons autors. Encara que no hi haguessin bons autors, el teatre català és bo perquè hi ha bons directors i bons actors i bons escenògrafs i bons tècnics de teatre. Jo crec que limitar-ho tot, o referir-ho tot, o passar-ho tot per l'autoria, pels autors, és absolutament injust. Vull dir, es pot tenir un teatre fantàstic sense que hi hagi uns autors fantàstics. Podrat dir que molta gent de les altes esferes em coneixien. No es facin llest amb mi! És que jo crec que no s'ha de fer política des del teatre. S'ha de fer política a les institucions, al Parlament, allà on sigui, però no des del teatre. Des del teatre es poden fer obres de teatre amb uns missatges determinats que li suggereixin o li creïn a l'espectador preguntes determinades. A la merda els alumnes i els deutes que demana! És a dir, una funció de teatre no la fem només els que estem a dalt a l'escenari. La fem conjuntament al mateix temps els de dalt a l'escenari i els del pati de butaques.